Bueno, pues estamos aquí en delegación de gobierno para hacer entrega de un manifiesto coincidiendo con el Día Internacional de la Yengran. Y en el manifiesto, lógicamente, pues hacemos una serie de reivindicaciones, como es el mantenimiento de las pensiones según el IPC real, como es la ley de la dependencia que se retome en su conjunto hasta llegar al 100% de las personas necesitadas, y una serie de reivindicaciones que creemos justas para las personas mayores. S'han entregat dos documents. Un és conjuntament d'UGT i Comissions Obreres. Aquest es fa de manera institucional a totes les comunitats autònomes, a totes les delegacions del govern, avui a la resta d'Espanya també. I després s'ha fet un altre en nom de la Plataforma Unitària de la Gent Gran de Catalunya, de la qual formem part tant Comissions Obreres com UGT. La gent gran dient que el que ens afecta a nosaltres afecta el conjunt de la societat. Afecta a nosaltres ens afecta fonamentalment pensió, dependència i sanitat, perquè l'increment de la llista d'espera fonamentalment està afectant a la gent gran. Però hi ha elements de reivindicatius que afecten als nostres fills i als nostres nens. Ho tenim a casa. Nosaltres, el meu fill s'ha comprat una casa, i si no és pel meu quarto, el meu fill no se la pot comprar. Quan hi ha 1 milió d'habitatges, per ahí 8. Això és inadmissible en aquest país. I aquest habitatge també ho hem financiat nosaltres. Els 40.000 milions d'euros amb els quals hem rescatat els bancs són nostres, són dels nostres impostos. A veure, nosaltres no som egoistes, no diem que solament les polítiques socials per la gent gran, no, no, no. El que afecta a nosaltres afecta al conjunt de la societat, no? I per això diem la reforma laboral, per això diem una reforma fiscal justa, per això diem lo de l'habitatge. El 70% de la gent gran té l'habitatge en propietat. Reclamem que hi hagi ajut per adaptar l'habitatge a la nostra necessitat. Però això és picat a minuta. El que en aquest moment està afectant amb aquesta profunda crisi econòmica i social és el tema que afecta a nostres fills i a nostres nietos. I en l'últim congrés de la gent gran va haver-hi una frase que deia: la nostra fonamental preocupació com a gent gran són els nostres fills i els nostres nets. Que és on està el rotllo, el futur. Què futur té la gent jove ara? El 52% és del jove en paro. A més, aquest govern de l'Estat aprova una norma que permet que un pensionista pugui treballar legalment cotitzant simplement per el de jo, com es diu, per la de treball, i cobrar el 50% de la pensió. Com és possible que faci això quan tenim el 52% dels joves en paro? El marge d'entregar-lo avui aquí a la delegació del govern, s'entregarà també una altra vegada al Parlament de Catalunya amb la mateixa voluntat i intenció de que es tinguin en compte i es pugui mantenir una reunió amb els representants de cada grup parlamentari per poder veure fins a quin punt estan d'acord o no estan d'acord o quines polítiques volen implementar, i més ara que vindran eleccions generals abans de que acabi l'any.